Benvinguda a aquesta pràctica final de la sèrie Fer-se amiga de l'ansietat. Avui t'acompanyaré a transformar la por en confiança pas a pas. Dona't permís per agafar uns minuts per descansar, respirar i reconnectar amb la calma que ja viu dins teu. Asseu-te o estira't en una posició còmoda. Tanca els ulls i deixa que el teu cos comenci a descansar. Observa la teva respiració tal com és, sense canviar res. Sents com l'aire entra i surt suaument, com una onada. Deixa que cada exhalació t'ajudi a alliberar tensió. Repassa el teu dia amb amabilitat. No cal jutjar res, només observa. Recorda un moment petit que t'hagi fet bé. Pot ser un somriure, una mirada, un gest amable. Deixa que aquests records t'omplin el cor de calma. Si vols, agafa un quadern o un paper. Escriu o simplement pensa 3 coses per les quals estàs agraïda avui. Poden ser detalls senzills, un raig de sol, una conversa, un moment de silenci. Sents com la gratitud s'expandeix dins teu com una llum càlida que et nodreix. Respirem juntes 3 vegades, molt profundament. Inhala lentament. Imagina que reps confiança. Exhala i deixa anar una mica de por. Inhala i rep calma. Exhala i allibera el que ja no necessites. Inhala i rep llum i força. Exhala i descansa en la confiança. Digue't en silenci o en veu baixa: puc confiar en mi i en la vida.
Torna a repetir-ho lentament. Deixa que cada paraula arreli dins teu, com una llavor de pau. Si la ment s'escapa, no passa res. Torna amb suavitat a la respiració. Imagina ara un lloc segur dins teu. Pot ser un espai de natura, una llum, una sensació. És un espai on sempre pots tornar quan aparegui l'ansietat. Visualitza la confiança com una llum suau que t'envolta. Sents com aquesta llum et sosté, et calma i et recorda que no estàs sola. Deixa que aquesta llum es quedi amb tu, encara que després obris els ulls o t'adormis. Respira una vegada més, profundament. En exhalar, sent l'agraïment per aquest moment de calma que t'has regalat. Recorda, la confiança ja és dins teu, només cal recordar-la. Gràcies per permetre't aquest espai. Gràcies per confiar.